Noemi diu sí, conta la història d'un adolescent de 15 anys que després de tenir una decepció de la relació amb la seva mare, accepta fer d'escort durant el Gran Premi de Fórmula 1 de Mont-real. Una estrena a Espanya, crua i d'actualitat, que pot viure's arreu del món. Mi película es un drama social y es dura y hay muchas películas también durante el festival que están muy fuerte, que después que podemos hablar y reflexionar juntos y sí, es muy rico. És una dona que decideix prostituir-se per un temps determinat. Això pot ser extrapolable a Eivissa, a l'estiu, no? Les grandes medallades i tal. Jo vaig trobar una mica de paral·lelisme i després que és una pel·li molt valenta perquè aquest tema es tracta molt, amb molt descaro, amb molt descaro, i es destapa sempre la figura de l'home. L'Eivissa Cinefest disposa d'un programa de 107 títols entre curts, llargmetratges i documentals, seleccionats entre les més de 1.800 inscripcions. I una seixantena de convidats aportaran veu a debats, classes magistrals i tallers que, a més de potenciar el cinema d'autor, també volen fomentar un públic crític i reflexiu. Para el público también es muy importante porque no tenemos la oportunidad de ver este tipo de película a menudo. Entenc el cine com una eina de consciència social, descaradament, i el que busco programar són pel·lícules que en fons i forma siguin atrevides. El festival tindrà un canal a la plataforma Filmin en el qual es podran mirar alguns dels treballs seleccionats fins al 26 de febrer. 1874, todo lleno de agua, todo lleno de mierda, el agua llena de mierda.